La tràgica mort d'un Fiat de 16 anys a un incendi a Ciutadella ha marcat la processó de Sant Antoni, que s'ha desenvolupat sense música, però els actes protocolaris i festius han continuat. Malgrat la pluja, els ciutadellans han sortit al carrer per admirar la processó i el sant. És veritat que no veia massa cosa, no? Perquè com que hi ha molta gent a la plaça d'allà, però bueno, avui ho he vist molt bé. És un acte més que engloba dins les tradicions nostres, no? Pues mira, una mica banyats, però molt bé, sí, sí, de moment, com cada any, i amb s'ànimo de sempre. Però l'acte més esperat ha estat el dels tres tocs, que enguany ha efectuat la regidora de l'Ajuntament, Joana Maria Pons. I després continua la festa. El mercat de dàtils, garbellons i taronges ha concentrat a una bona part dels ciutadans per comprar l'únic aliment del patró allà al segle IV. Els dies de Sant Antoni menjant dàtils perquè eren els menjars que menjava Sant Antoni, diguem així, en el desert, entre palmeres i dàtils. Eren les dues coses que menjaven. Això és la tradició de cada any. Com que fem festa a casa, aquesta plaça avui fa festa, i mira, és la tradició de cada any de comprar un pot de dàtils pels amics i familiars que venen. La diada ha acabat de vers al migdia, quan és tradició reunir-se amb la família i celebrar-ho tots junts amb un dinar.